sí que ho veig, que anem forts, Com us podeu imaginar, en aquells que ens agrada fer mítings, estar aquí davant és una passada. I voldria començar una mica suau, diguem-ne, per tant, perdoneu-me el to ara una mica rebaixat. Fa una estona l'Eduardo Reyes recordava una frase que està plena de contingut, i és que ells, l'aparell de l'Estat, aquelles elits que encarnen l'aparell de l'Estat, que sempre l'han utilitzat a favor seu, encarnen la raó de la força, i que nosaltres tenim la força de la raó. És una frase bonica que m'ha recordat una altra frase que s'ha fet famosa en la història, i m'ha semblat oportú ara portar-la aquí, ara que estem començant el curs escolar. M'ha recordat l'inauguració d'un altre curs escolar, de fa molts i molts anys, a la Universitat de Salamanca, en el Paranimf de la Universitat de Salamanca, on un rector, encarant-se que en aquell moment encarnava l'aparell d'un estat que feia tot el possible per fer por, li va recordar, li va dir allò del venceréis, però no convenceréis. I ara, molts anys i molts lustres i moltes dècades després, tornem a estar en un escenari en el qual ells, aquell aparell de l'Estat, aquelles elits que els dominen i aquells que estan al seu servei, perquè han viscut sempre molt bé a l'ombra d'aquell aparell de l'Estat i sobre les nostres esquenes, aquells que no volen que res canviï perquè saben que si canvia, canviarà per bé de tots nosaltres i, per tant, canviarà en contra dels seus interessos, aquells han renunciat a convèncer-nos. Han renunciat a convèncer-nos, i convèncer vol dir argumentar amb raons, argumentar amb arguments, ho explicava molt bé la Carme Forcadell fa un moment. Convèncer vol dir una altra cosa, vol dir vèncer conjuntament, vol dir vèncer amb tothom, vol dir que nosaltres, quan sí que volem convèncer, volem construir una victòria de tot un poble, sense exclusions, per tothom. Nosaltres volem convèncer perquè volem a tothom amb nosaltres i perquè el nostre projecte s'adreça a tothom. Per això volem convèncer. Ells ens volen vèncer. Una vegada més ens volen vèncer, però ha canviat una cosa. És cert que nosaltres, com a país, com a societat, som el fruit de moltes derrotes. Però també és cert que som la llavor de totes les victòries. I per això us vull demanar que en aquesta setmana que queda, de fet, unes eleccions no s'acaben fins a les 8 del vespre del dia que es vota, en aquests dies que queden ens vull demanar a tots nosaltres, que tinguem fe, perquè ara és l'hora de la fe, que tinguem esperança, perquè és l'hora de l'esperança, i que guanyem, perquè és l'hora de la victòria. És l'hora d'aquella victòria que converteix els pobles en pobles lliures. És l'hora d'aquella victòria que converteix les nacions en estat i és l'hora d'aquella victòria que dota a les societats de les millors eines per servir als seus fills.
És l'hora d'aquella victòria que ens neguen gairebé fins a l'absurd, quan resulta que el Parlament de Catalunya aprova una taxa sobre les línies d'ADSL sense cap vot en contra i, en canvi, un tribunal polític de l'acció política amb un president polític que és escollit perquè és militant del partit que el nomena, la tomba. De tal manera que es dona aquella situació absurda, deia, en la qual, a Catalunya, l'opinió de ningú, perquè ningú va votar en contra, s'imposa l'opinió de tothom i n'estem més que farts. És l'hora d'aquella victòria d'aquells que n'estem també farts fins a la desesperació de que quan adoptem mesures de caràcter social, com per exemple un decret sobre la pobresa energètica o unes mesures sobre la segona oportunitat per les famílies desnonades, ens les tombin i ens les paralitzin. També n'estem farts. I n'estem farts de viure en un país en el qual resulta que alguns, tots nosaltres, molts de nosaltres, estic convençut que la majoria de la gent d'aquest país és capaç d'omplir una meridiana i de resultar prou atractius, prou seductors en aquest gest, com perquè mitjans del tot el món ho vinguin a seguir lliurement i que els nostres representants parlin davant d'aquells mitjans de tot el món que lliurement ens venen a preguntar i nosaltres responem en anglès, en francès i en italià, quan resulta que el cap del govern que ens nega el nostre dret a votar ha de respondre amb una pantalla de plasma. I atès, el temps corre i corre molt de pressa. Ens recorda que no podem badar perquè hem de guanyar les eleccions del 27 de setembre. Ens recorda també que, incapaços de fer res que sigui prou atractiu com per generar l'interès dels mitjans lliures del món, es veuen obligats a obligar a un mitjà públic a retransmetre els actes electorals que decideixen uns determinats partits. Doncs si no en saben més, que n'aprenguin! I ara que només queden 45 segons, deixeu-me, potser faré una petita pròrroga, diguem-ne, descomptant algun aplaudiment, però deixeu-me que faci referència a una altra frase que ha dit la Carme Forcadell quan ha dit que la democràcia, la independència, es guanya a les urnes. Jo voldria ampliar aquesta reflexió breument. Qualsevol de les coses importants a la vida, la llibertat, la dignitat, la democràcia, la independència, no es demana. Es guanya a les urnes i es defensa des de les institucions i des de tots els àmbits del país. També des de les fàbriques, des de les associacions, des de les universitats i des de tot arreu. Perquè aquest és un país, com la resta de països del món, en el qual no podem escollir el lloc on hem nascut, ni escollim en la llengua que ens parla la nostra mare, però sí que podem escollir on volem viure i on volem treballar. I per això, ahir, en un acte de sindicalistes pel sí, s'hi referia fa una estona al José, en aquell acte hi havia uns treballadors de Valeo, que el que cridaven, el que demanaven, el que exigien, el que deien és: volem viure i treballar a Catalunya. I
I quin contrast que el mateix dia que molts sindicalistes d'aquest país feien un acte en suport de la democràcia i en suport del sí i, per tant, en suport de la independència, algunes entitats financeres, ara ho diré més, tranquils i suau, veieu, amb tranquil·litat, alguna entitat financera expressés algun dubte sobre ella mateixa. Per què? Perquè vosaltres heu sentit alguna entitat alemanya, holandesa, britànica o nord-americana expressar cap dubte sobre el que farà l'endemà? Oi que no? Doncs si aquestes no tenen cap dubte, serà que les que dubten, en realitat, dubten sobre elles mateixes. I si dubten d'elles mateixes, nosaltres, agraïts com som, ho deia la Carme també fa una estona, agraïts com som, els hi agraïm. Els hi agraïm que expressin aquests dubtes que tenen sobre ells mateixos. Per què? Perquè suposo que el que està molt clar és que els dipòsits i els fons de pensions són dels dipositaris, és a dir, dels ciutadans. I agraïts sempre i considerats com som sempre, no deixa de sorprendre'ns que qui ens vingui a donar lliçons són els mateixos que en gran mesura han provocat la crisi en la qual estem i que resulta que per sortir ells de la crisi s'han fet rescatar per nosaltres i pels nostres impostos i pels nostres recursos i pels nostres diners. I agraïts com som, ho agraïm tot, però hi ha algunes lliçons que no necessitem. I, en canvi, la lliçó més important de totes és que el futur del nostre país estarà molt millor, en mans dels nostres ciutadans i en mans dels nostres fills que no pas en mans d'aquells que sempre ens han arrossegat a la misèria i a la indignitat i a negar-nos la democràcia i a negar-nos